Els col·legis electorals terrassencs han obert puntualment a les 9 del matí sense cap mena d'incidència destacable. Just un mes després de les eleccions generals, Terrassa torna a mobilitzar 244 meses repartides en 46 col·legis, les mateixes xifres que el 28 d'abril. En aquesta ocasió, paperetes blanques per a les eleccions municipals i paperetes blaves per a les europees, els dos comicis que històricament han arrossegat menys participació. De fet, a diferència de les últimes eleccions generals, aquest diumenge al matí hi havia moltes menys cues de votants esperant l'obertura dels col·legis. Les meses s'han constituït amb normalitat, més enllà de l'habitual ball entre titulars i suplents. Doncs venia convocat per suplent de president de taula i no s'ha presentat el... Bueno, ha estimat recurs de conforme no podia vindre la persona titular. Fa una mica de pal, perquè la veritat que tenia compromisos, tenia un dinar, tenia l'últim partit de lliga al meu fill, o sigui, és un renou, la veritat. Podia ser un altre diumenge, però aquest, casualment, doncs m'ha trastocat bastant els plans. No han comentat, però vaja, jo crec que cap a les 12, tranquil·lament, a més tinc que portar tota la paperassa al jutjat, o sigui que em toca bastant llarg el dia. El recompte de vots es preveu més lent que ara fa un mes. Totes les meses hauran de recomptar primer l'urna de les eleccions europees i després la de les municipals. Tot i això, els resultats europeus s'han d'anunciar a partir de les 11, d'aquí que encara que tard, les primeres dades que tindrem seran municipals.